Hola, soc l'Abel de la Braseria Berguedana i avui us explicaré a preparar el rap amb llagostins lacats al forn. Per preparar-ho necessitarem per 4 persones 4 cues de rap, llagostí de cua blava, farina, sal grisa de mar, és sal sense refinar, all i julivert i una mica de samfaina, oli i sal. Bé, començarem fent els llagostins, els posarem a fregir amb un rondó. No salarem res ara, sempre ho salarem tot al final, així ens controlem més bé el punt de sal. Ho taparem. De mentre, ja podrem farinar les cues de rap i en aquest cas sí que les salpebrarem una mica. Sempre molt de compte amb la sal de no passar-nos. Aquest plat l'acabarem al forn, com ja diu el nom, lacats al forn, no? Ho començarem, ho fregirem, ho reservarem, farem ara aquí els llagostins amb una salsa americana, ho ajuntarem tot, ho emplatarem en una bandeja i ho posarem a dintre el forn. Ho lacarem durant 5-10 minuts i fora, i ja estarà llest. Agafem la farina. Per rebussar-lo només farem servir farina, no caldrà ou en aquest cas, ja que l'ou ens fa una mica de crosta al rebussat i no ens interessa. Mentrestant engegarem el foc, que es vagi escalfant l'oli. De tant en tant hem d'anar remenant els llagostins perquè no se'ns cremin de només un costat. Recordem-nos que s'està escalfant l'oli, no ens n'oblidem. Per reacció tocarà una cua de rap i 3 llagostins. Tornem a tapar els llagostins i agafem les cues de rap i les posem de dues en dues mateix. Girarem les cues de rap amb molt de compte, que no se'ns trenquin. Veieu que els llagostins ja estan força fregits, no gaire estona, el peix no cal fregir-lo molt. I afegirem la samfaina. La samfaina és un sofregit de tomàquet, en el qual hi he afegit pebrot vermell, pebrot verd, albergínia i ceba. No gaire quantitat. No ens interessa que ens agafi molt el gust de la tomàquet, sinó és ben bé per donar-li un punt de color a la salsa. Ens faran els llagostins. Ho remenem tot molt remenat i ho tapem. Afluixem el foc al mínim. Anem a girar les cues de rap.
No els hi queda gaire ja. Procurar que no se'ns cremi la farina. Posem les cues de rap, les dues mirant de panxa avall. Posarem les altres dues a fregir. Tingueu en compte que ara l'oli ja està més calent que abans, per tant se'ns faran abans. Afluixarem el foc, no se'ns cremi massa la farina. Quan veieu que el tomàquet ja està bastant sofregit, ja se'ns ha tornat més fosc, i afegirem el litro de nata. I el mateix que sempre, quan afegim la nata, anant en compte que no se'ns enganxi de sota. En aquest cas unes varilles no les aconsello perquè com que hi ha els llagostins per dins, que no es trenquin. Anem agafant l'espàtula i anar remenant en compte de no trencar els llagostins. I ara li afegirem la sal grisa de mar. Aquesta sal s'ha d'anar molt en compte perquè sala molt. El ser així, encara que porta una mica d'aigua de mar, és molt forta aquesta sal. No ens pensem que és com la sal fina de cuina, perquè llavors ens en portaríem un disgust. I quan estigui la nata bastant muntada ja, que se'ns ha espessit bastant, i afegirem una cullerada d'all i julivert. L'all i julivert l'afegirem al final perquè així el julivert no se'ns cremi. Si se'ns cremés llavors es tornaria amargant. Sempre controlant quan ens arrenqui el bull, anar-ho remenant de mica en mica i en compte pels llagostins. Si veieu que la nata us puja molt, perquè feu servir una olla molt petita o una paella molt baixa, remenant i afluixant el foc us baixarà la nata. Però ens interessa que vagi evaporant així ràpid. Veieu com ha quedat la nata, que ara ja fa aquestes bombolles així. Això vol dir que ja ens ha reduït, ja tenim la salsa força espessa, quasi bé a punt de bechamel. Li donem els últims toms i afegirem l'all i julivert, ara en aquest punt, en aquest moment, un parell de voltes més i fora. No gaire. A fer una mica de color. L'aroma de l'all i del julivert ja se sent de seguida. Vale. Suficient. Parem el foc. Les pinces anirem col·locant els llagostins a la bandeja. Un total de 12 llagostins i 4 cues de rap. En descuidem cap. Farem una llengua d'aquestes pastisseres que van molt bé. Tirem la salsa per sobre les cues de rap. Aquestes espàtules es pot treure la salsa.
mentre he estat esperant que es reduís la nata, ja he engegat el forn, l'he posat a tope, i així, ara ja el tenim a la temperatura òptima. Quan hagi assolit la temperatura màxima al forn, posarem la bandeja, 5-6 minuts, sempre controlant-ho, perquè depèn del forn de cada casa, poden escalfar més graus o menys graus, però ens interessa que ens torni a agafar una mica el bull, aquesta nata, i ens agafarà un to més marronós, i així ens quedaran els llagostins lacats. Han passat ja uns 10 minuts, més o menys, de tant en tant ho hem anat mirant, i veieu que ja està, ho retirarem i anirem per emplatar el plat. Posem una mica de salsa per sobre. Bon profit, que vagi de gust.